Bona tarda. Anem a fer la sessió d'avui de formació de Càritas, com cada mes. Recordeu que aquest curs estem veient en meditacions o reflexions sobre grans temes d'actualitat, no de l'actualitat immediata, de cada moment, de cada setmana, sinó de caràcter contemporani, de fons. Avui veurem una reflexió, o escoltarem una reflexió sobre l'Església en el món d'avui. Sobre l'Església en el món d'avui. Els que seguiu les reflexions des de fa anys, va ser el primer any pràcticament, ara fa uns 4 anys probablement, que vam meditar en calma sobre l'Església, però com a noció, com a categoria teològica de profunditat. Avui fem una mirada diferent. Tenim en compte el que es va dir en aquell moment, sens dubte, i per tant no hi retornaré, però el que farem serà una mirada, si voleu, més historicista, més existencial, de com la trobem o ens la podem trobar avui en dia, tant creients com no creients. Bé, som. Comencem amb una afirmació. L'Església Catòlica crec que viu avui al nostre país, a Catalunya, i a bona part d'Occident, viu una de les èpoques que jo vull afirmar que són de les més privilegiades i fecundes de la seva història. Aquesta és l'afirmació que fem aquí. Ja sé que això no en participa la majoria d'aquesta mirada, però és la proposta que aquí farem. Sé que no és aquesta la sensació que té la majoria de la gent del nostre entorn, tant creients com no creients. La majoria de les mateixes institucions eclesiàstiques no miren així. O les enquestes d'opinió i la valoració que en fan d'aquestes enquestes la majoria dels mitjans de comunicació. No és aquesta la mirada que es té. Són molts els catòlics que aquestes darreres dècades veuen amb desconcert i tristesa la desaparició de convents, monestirs, congregacions religioses senceres per falta de vocacions, o que s'avergonyeixen amb raó dels escàndols econòmics i sexuals que assetgen la vida interior de la mateixa Església i que no entenen el trencament de la transmissió de la fe que patim des de ja fa molt temps a Europa, encara que a Catalunya s'hagi produït, s'hagi donat més tard, però no amb menys força. A mesura que va anar creixent el benestar material, a mesura que les emocions i els sentiments van convertir el subjectivisme dels estats d'ànim en el criteri dominant de la vida a Occident, o a mesura que l'autosuficiència es va apoderar dels nostres esperits aburgesats, no només l'Església, sinó, com sabeu, Déu mateix, el transcendent més personal, es van anar eclipsant de l'imaginari col·lectiu de la majoria dels occidentals. Tot això és veritat i fins i tot es queda curt, perquè hi ha uns elements encara més profunds que aquests. Elements que, vistos superficialment, poden semblar greus desgràcies per a l'Església, però que sostenim aquí, contemplats en la seva veritat més íntima i densa, poden ser i són avui i sempre regals inaudits de l'esperit. I us proposo anar-ne veient alguns. Recordeu les que heu vingut
unitat que parteixo d'una proposta, d'una proposició inicial. I és que l'Església Catòlica viu avui al nostre país i a bona part d'Occident una de les èpoques, afirmo, més privilegiades i fecundes de la seva història. Aquesta és la nostra proposició inicial. Anirem treballant sobre ella. Bé, una de les gràcies o regals que està rebent l'Església d'avui, sense buscar-la, és la seva pèrdua de prestigi en el món. Quelcom que va molt més enllà de les figures papals de torn. Malgrat les seves resistències, ja fa molt que l'Església Catòlica va experimentant un profund empobriment material i humà, sobretot. Va deixant de ser interlocutora i referent, fins i tot espiritual, per a la majoria de les institucions de la societat actual. I tothom s'atreveix o se sent en dret de menysprear-la o difamar-la. Moltes vegades merescudament per les seves misèries. Gairebé ningú avui li té por i la seva falta d'atractiu, fins i tot estètic, fa que la major part dels millors esperits d'avui, inclús de sensibilitat ètica, busquin altres àmbits diferents dels eclesials on desplegar-se i on entregar-se. Si algú avui vol fer carrera, s'hi busca una certa promoció social i econòmica, una atmosfera intel·lectual rica o un àmbit estimulant i variat de relacions personals, per exemple, coses legítimes, ja fa temps que no ho fa a través de l'Església. Ningú acudeix als nostres dies a un capellà per demanar-li alguna recomanació per a un bon lloc professional. I els únics, com sabeu, que s'acosten a Càritas per trobar feina, acostumen a ser immigrants molt precaris que ja han esgotat la majoria de les altres opcions. Si més no, des de finals del segle XVIII il·lustrat i dels moviments liberals del XIX, l'Església Occidental, tan ben acostumada com estava a conviure estretament amb els organismes de poder temporal i els reconeixements públics, va anar veient com se li arrencaven tots els atributs massa humans exitosos i dominants amb què s'havia acostumat durant segles a revestir-se superficialment i com emmascarava sense voler el mateix misteri cristià. De fet, gràcies entre cometes, gràcies a les desamortitzacions dels béns eclesiàstics amb què els règims liberals, sobretot del XIX, la van anar despullant de les seves propietats i del seu patrimoni, l'Església es va anar alliberant de moltes riqueses, hipoteques històriques i seguretats acumulades de les que li hagués costat molt desprendre's per voluntat pròpia. A Catalunya i a les Espanyes, la relativa aliança que l'Església, com sabeu, va establir amb el règim franquista va ser un anacronisme artificial. I a partir de la transició política de l'any 75, de 1975, a poc la imatge eclesial es va anar deteriorant al nostre país, esdevenint objecte habitual de crítica, d'acudits i d'humiliació. Per això té la seva gràcia, crec jo, que quan als anys 70 del segle passat
van arribant entre nosaltres. L'església dels pobres, que molts progres havien desitjat i els tradicionalistes havien temut, no va agradar a ningú. Però us heu fixat qui formen part de les nostres comunitats cristianes aquestes últimes dècades? Llevat de meravelloses excepcions, les nostres parròquies i temples estan constituïts per gent gran, senzilla, sense gaire formació, éssers anònims, ocults i abnegats de pobles i de suburbis que serveixen gratuïtament al proïsme, que tampoc acostumen a figurar a cap ONG i que regalen la seva amistat visitant malalts, acollint immigrants a casa seva o compartint amb ells els seus aliments. Les nostres celebracions, a qui hi vagi, veurà que estan sovint acompanyades per un personal modest i bastant averiat. Gent ferida en el cos i en l'esperit, algun discapacitat i en 1000 trastorns mentals, persones que no saben on buscar consol o algú que els aguanti. Les persones, aquestes, són personal que ningú triaria avui per a fer-los una entrevista, per fotografiar-se amb ells o per a convidar-los al nostre aniversari. Persones discretes, sense grans talents, que molts consideren inútils i en els que no val la pena invertir gaire. I en canvi, que difícil és avui trobar intel·lectuals, polítics o membres de la cultura que es declarin públicament catòlics, encara que ho siguin. És tal el descrèdit social de l'Església en el nostre món que tots els fantasmes o gegants de la nostra cultureta intenten evitar quedar associats amb ella, l'Església, per no perdre popularitat mediàtica. Faltaria més. Ara bé, i si, com anem apuntant, i si aquesta davallada tan penosa de l'Església a Occident als ulls de molts, i si no fos estrictament una desgràcia, malgrat el seu caràcter dolorós, sinó que fos una oportunitat privilegiada de conversió impensable per altres camins. Permeteu-me una pregunta impertinent. Us adoneu que quan més es violenta, quan més es persegueix i s'humilia a l'Església, més ben situada se la veu en el lloc que li estava reservat per Crist i que li correspon? En el darrer lloc, naturalment. O com li agrada dir a Sant Pau, en les escombraries del món estem, diu Sant Pau. Entre els pobres i els més abandonats, és a dir, entre els preferits de Jesús. Una església humiliada trobaria més fàcilment el camí que porta als humiliats i ofesos, vers aquells als que no prestem atenció perquè no surt a compte ni dona gaire satisfaccions. Si la inutilitat va ser el signe de l'existència terrenal de Jesús, ell sempre lliurat gratuïtament a les causes perdudes, com sabeu, no hauria de ser-ho també de l'Església? Els inútils de torn? Els que el món considera inútils. Aquesta munió de pecadors i d'injustos que som els seus membres. En canvi, hauria de sospitar cada vegada que el món li llença afalacs i reconeixements per comprar-li l'ànima.
L'Església hauria de desconfiar dels honors, de les posicions de preeminència, de les grans multituds que pot congregar en determinades ocasions, de l'ús d'estratègies i mètodes mundans d'evangelització, pràctics i pragmàtics, sobretot de procedència anglosaxona. Té tanta por a la creu que li està reservada i que la fa tan semblant a Jesús que intenta defugir-la, la creu, de 1000 maneres indignes. Quines? L'Església s'angoixa amb el seu empobriment humà mentre intenta tantes vegades congraciar-se amb el món i riure-li les gràcies. O té pànic del fracàs de perdre els privilegis heretats i s'aferra tontament als títols del passat i a les vanaglòries externes que no tornaran, com a mínim fàcilment. Usa càndidament els mitjans materials com si fossin neutrals, sense ni adonar-se que la desfiguren. O identifica de forma ingènua el regne de Déu a la terra, pensant que el pot aconseguir multiplicant la influència política d'una elit o d'un grup escollit de cristians amb afany de poder i voluntat de domini per conquerir el món. Quina ingenuïtat! No percep sovint que la seva força està en la seva feblesa que se li està donant i es resisteix a morir. No valora que només fecundarà tota la massa si esdevé la més petita de les llavors. Si perd la por a deixar-se despullar i a restar indefensa, vulnerable, sense forma ni bellesa, que diu el profeta Isaïes, i es deixa expropiar pels altres i sobretot per Déu. És que Déu és, per essència, expropiació, despossessió. I només a Déu se'l coneix i posseeix quan un s'expropia o és expropiat i transfereix als altres o se li arrenca allò que li és propi. L'Església, deien els pares, només brilla quan crema. Com a finals del segle I després de Crist, quan l'emperador Neró, en la primera de les persecucions oficials contra els cristians, va fer cremar vius mils de màrtirs que il·luminaven la nit de les vies romanes. Quina metàfora! Als ulls del món, l'Església d'avui sagna per totes les ferides. S'ha anat convertint en irrellevant per als homes i ha esdevingut una simple resta. I ni tan sols una resta santa, sinó gairebé només una carcassa, una mena d'esquelet, mentre que la carn viva se l'han repartida durant segles filosofies, confessions i sectes que s'han aprofitat de nosaltres. Però això, i és el que venim dient aquí, això és només una aparença sociològica enganyosa. No és fals. Com seria fals tot això que diem? Però això no és una desgràcia. Desfigurada i empobrida, malgrat ella mateixa, l'Església avui es va assemblant sense voler al servent sofrent d'Isaïes, que carrega damunt seu no només els propis pecats amb els quals ja en tindria prou, sinó els pecats de tots, de tot el mal del món. No ho fa per virtut, ni perquè ho hagi escollit generosament, sinó perquè un altre l'ha escollida precisament per la seva petitesa i insignificància. I l'ha posada com a espectacle per al món, que diu Sant Pau.
com Jesús, el tresor del que ella, la pobra, és portadora, l'Església no té la missió de treure el sofriment, sinó més aviat de sofrir amb els homes. No ha vingut l'Església per a suprimir la creu, sinó per extendre-hi els braços. Si s'adonés l'Església que a mesura que va restant amb les mans buides, sense ambicions, vestidures i vanitats que dissimulin la seva nuesa, va deixant per fi que sigui Déu mateix i la seva gràcia la que actuï a través d'ella, a través nostra. Veuria, llavors, que a limitar el crucificat va esdevenir la llar de tots els indigents i exclosos, dels transeünts, dels malalts i humiliats, els que més s'assemblen a Jesús. Exposada a Déu i al món, l'Església només resta plena de l'esperit quan no es reserva res per a ella i es buida per als altres. És a dir, que només rep la protecció de Déu, la protecció celestial, per a l'anunci evangèlic adequat, quan ella mateixa intenta restar exposada a l'intemperi i només en ella, en l'intemperi, sense cobertura. Si demana cobertura al món per por a la creu davant de l'aparent desvaliment en la que va quedant, està perduda, perquè la cobertura, que és Déu sol, l'abandonarà. I haurà d'escoltar allò que diu el Senyor a Sant Pau quan és bufetejat per un àngel de Satanàs a la segona als Corintis i li diu Déu a Sant Pau: en tens prou amb la meva gràcia. La força de Déu es realitza en la teva feblesa humana i no en altre lugar. D'aquesta reflexió es desprèn una primera conclusió tan important com paradoxal. I és que contra el que seria d'esperar, al llarg esllanguiment d'aquests darrers segles de l'Església a Occident, en comptes de veure's com una catàstrofe, s'hauria de contemplar com la condició indispensable per a la seva més íntima renovació. El do que està rebent l'Església aquests últims temps, no només els últims segles, sinó especialment els últims 60 o 70 anys, són extraordinaris. Per això la primera preocupació de l'Església no hauria de consistir ingènuament en modernitzar-se per estar al dia en les seves formes visibles i externes, perquè llavors tot quedaria en una mena de qüestió de presentació o de tècniques de màrqueting i de lideratge. I s'acaba buscant una renovació no de la fe, sinó dels estils, si voleu, des del punt de vista moralista, des de la pietat. El cristianisme, quan és autèntic, no és mai triomfant, ni ara ni mai. Per ell mateix, el cristianisme no ha de formar, per exemple, caps, líders, és a dir, constructors de l'ordre temporal. No ha d'engendrar caps, ha d'engendrar sants, és a dir, testimonis de l'eternitat, testimonis de l'ordre sobrenatural etern enmig del món. Tampoc l'Església s'hauria de plantejar l'anunci com una mena de defensa del cristianisme. Algunes vegades en el passat van estar tan ocupats en defensar-lo, el cristianisme, que ja no pensaven en preguntar-se què era el cristianisme, en què consistia.
La veritable pregunta és sempre humil. No tant com presentar el cristianisme ni com adaptar-lo als homes, sinó com adaptar els homes al Crist, que és altra cosa. Com? Doncs amb un doble moviment. Primer, acollint l'empobriment i la desapropiació que sofreix l'Església avui com un regal que ve de dalt i que l'exposa desprotegida davant del món i despullada de les seves projeccions massa humanes. Per tal, en segon lloc, de davallar els inferns del món i dels homes, anant allí on ningú vol anar, al desert quotidià i obscur dels perduts i dels inútils, dels impresentables i dels pecadors com ella. Si me permeteu, com li agradava dir a la meva àvia, si alguna vegada coneixeu una església de purs i de perfectes, no m'hi trobareu, ens deia l'àvia. A mi me trobareu, deia, a la casta Meretrix, a la verge puta que és l'església, és a dir, l'església dels miserables i dels impurs. Allà m'hi trobo com a casa, me deia l'àvia. És una altra de les paradoxes de l'Església i que ja travessava tota la història de la salvació. Que aquells que són objecte especial de la crida de Déu són els que semblen els menys indicats, els més humanament inadequats, aquells en qui ningú hauria pensat per una aventura. Potser fins i tot aquells que perseguien objectius que anaven precisament en la direcció contrària. Però no és veritat que una església així, pobra i pecadora, que ha deixat enrere la recerca de la pròpia glòria, i no per virtut, sinó per la incapacitat de dur-la a terme. No és veritat, dic, que està aquesta en les condicions ideals per a per fi deixar fer a Déu i a la seva gràcia a través d'ella. I no és veritat també que una església discapacitada i imperfecta pot entendre millor i estar més pròxima dels últims de la societat, dels germans preferits de Déu. Si ho sapiguéssim aprofitar, perquè aquest és el lloc de Càritas i dels seus membres, tant si tenen fitxa com si no. Existeix, deixeu-me fer una afirmació contundent, existeix en el cor de l'Església sempre un petit grup que no pot contemplar el sofriment del Déu crucificat sense demanar, amb humilitat, no està del tot exclòs d'ell. No poder suportar el sofriment d'un altre sense voler-lo compartir. I si puc, alleugir-lo. Però el primer no és alleugir-lo, us ho asseguro. El primer de l'Església hauria de ser compartir subterràniament l'infern dels altres. En el si més ardent de l'Església, Càritas està formada per tots aquells que no suportem veure el dolor i el patiment dels altres sense intentar-lo compartir i alleujar una mica. Una sensibilitat que no ens neix de la nostra qualitat o bondat precisament, sinó només de l'alegria i de la vergonya alhora que experimentem per saber-nos compadits prèviament, per misericòrdia, per Déu, davant de la nostra mesquinesa i perversió.
com no intentar fer una cosa semblant amb els nostres germans? De fet, crec que això és el que Càritas ha intentat fer, ho sàpigueu, no? Des de la seva fundació institucional. Deixeu-me fer una mirada històrica. Crec que és el que ha intentat fer l'Església des de 1897, quan hi ha la primera fundació a Alemanya. És la primera Càritas. Quan a Espanya, a les Espanyes, es funda Càritas en 1947 en endavant. I quan es funda Càritas Internacional des del 1951 en endavant. Un avís per a navegants. L'Església de Crist ha respirat sempre l'amor de caritat envers els més pobres a través dels seus fidels durant els 2000 anys d'existència, molt abans del naixement de les entitats de Càritas. Solo faltaria, com si només haguessin començat a estimar des de finals del 19. Però és interessant observar quina ha estat la relació i la influència recíproca entre Càritas i l'Església. Tant a finals del segle XIX, principis del XX, com a les nostres darreres dècades. I així, intentar dibuixar o fer un esbós del que es podria esperar d'ambdues institucions els propers anys, si no es resisteixen gaire a l'esperit. Hi ha una diferència important i significativa del canvi d'època entre els dos moments que he apuntat. El primer moment, el de finals del XIX, principis del XX. El primer moment és prou conegut històricament, tenim més perspectiva. Les institucions de Càritas neixen per a desvetllar en aquell moment una església adormida i molt aburgesada, molt moralitzant, massa temòrica i centrada en si mateixa, i que, malgrat les profundes esquerdes que ja mostrava la noció de cristiandat, encara es veia com una societat perfecta que anava donant lliçons morals al món. No és un desvetllament només doctrinal, el que intentava en aquell instant Càritas, sinó que volia fecundar evangèlicament la vida mateixa de l'Església, mostrant que només per als pobres és una alegre nova el missatge de Jesús. Quan a Colònia, a la ciutat de Colònia, Alemanya, es crea en 1897 la primera Càritas, fa molt poc que el papa Lleó XIII acaba de publicar la primera encíclica de la doctrina social de l'Església, la Rerum Novarum. És fruit de la nova sensibilitat social davant de l'explotació laboral del capitalisme industrial que s'estava desenvolupant des de feia anys a Centre-Europa i de l'aparició ja dels grans suburbis i barris de misèria i de pobresa a les perifèries de les ciutats. A la primera meitat del segle XX, la crisi econòmica del XXIX i les dues grans guerres mundials estimularan a la postguerra la creació de la major part de les càritas europees davant de la desfeta bèl·lica dels països, difonent en els millors esperits de l'Església una profunda disponibilitat per al servei als més abandonats i adolorits. I ho faran en aquells moments inicials no només a través de les aportacions econòmiques, sinó sobretot amb la impotència de la creu, és a dir, amb una confiança d'infants en Déu.
perquè tenen molta consciència de la seva pròpia precarietat i dels pocs recursos que disposaven. Que acordeu, els que seguiu aquests grups de reflexió nostra, l'any passat, els diversos personatges o figures socials i místiques del segle XX que vam anar contemplant d'aquesta primera època, especialment de la primera meitat del segle XX. No és estrany que aquestes càritas, nascudes enmig de greus necessitats i dutes a terme per comunitats cristianes desbordades per les urgències, estiguessin en aquesta època amarades de contemplació i fonamentades en una pregària intensa. Les primeres càritas són místiques. La mística i la societat entregada als pobres són una mateixa cosa. El segon moment eclesial que hem dit aquí és el que té lloc amb l'aparició ja de les societats del benestar en la postguerra, en els països europeus, i que a Catalunya va arribant una mica tard. No arriba de facto fins als anys 60 i 70, sobretot, com hem apuntat al principi, a partir de la mort del dictador i de la transició política. A partir de finals dels anys 80, principis dels 90, amb la millora del nivell de vida del nostre país, Càritas es professionalitza. Augmenten els seus recursos materials, el nombre de tècnics, i pot engegar projectes socials cada vegada més interessants, també més ambiciosos. Això no obstant, coincideix aquest desplegament institucional de Càritas, com sabeu, a través d'una progressiva pèrdua d'influència pública de l'Església. Coincideix contemporàniament. Una església que va sent abandonada per molts i que experimenta aquest empobriment humà tan ambivalent que hem descrit més amunt. La conseqüència de tot això és doble. Per una banda, que l'Església no estava gens en condicions d'acompanyar amb criteri evangèlic i talent correctiu aquesta transformació que estava experimentant Càritas en aquells anys. A poc, els ministres eclesiàstics, desbordats per les exigències tècniques, burocràtiques i pràctiques de les Càritas, van anar delegant les responsabilitats de l'acció social caritativa en persones diverses, no sempre molt pròximes a la fe catòlica i amb unes motivacions per al servei no sempre identificades amb l'Evangeli i la societat cristiana clàssica. Però, per una altra banda, algunes de les càritas parroquials i fins diocesanes, d'una manera semblant als esplais i grups juvenils d'una època anterior i immediata, es van anar emancipant, a poc de les mateixes parròquies i dels bisbats, assumint una autonomia crítica amb la mateixa Església, que s'hi posava bé perquè la critiquessin, i on els criteris de funcionament i les prioritats és veritat que s'assemblaven en termes d'eficàcia cada vegada més a les dels serveis socials civils. D'aquesta manera, si per un cantó l'Església tenia la temptació que dels tres pilars que oficialment la configuren, doctrina,
litúrgia i caritat, dedicar-se preferentment als dos primers i reservant el tercer, la caritat, a uns especialistes, potser no gaire piadosos, que es dedicaven als pobres. Per un altre cantó, algunes de les càritas catòliques, per sort, no totes, tenien la tentació de secularitzar els seus serveis, desarrelant la caritat de la fe i de la pregària i perdent de vista el sentit últim de finalitat de la seva missió i la seva radical dimensió religiosa. Primer es donava per suposada, després ja no hi era. Però amb això encara no hem tocat, crec, el centre del que anomenem el segon moment eclesial d'aquestes darreres dècades al nostre país pel que fa a la relació entre Càritas i l'Església. Perquè tant una com l'altra, i aquesta ha estat una de les fonts de les seves mútues crispacions, crec, han tendit ambdues a considerar l'evolució de l'Església contemporània, a diferència del que aquí estem proposant, com una simple desgràcia, com una desventura. Seduïts per les dades sociològiques i per les misèries d'aquest grapat de pecadors que som tots els seus membres i que ens hem portat més o menys idiotament al llarg de tota la història de l'Església, els savis del món, amb els seus profunds anàlisis, han cantat les exèquies de l'Església un munt de vegades. No valoraven, però, la paradoxa eclesial que intentem esbossar en aquesta sessió, que l'empobriment abismal que en aquesta època pateix l'Església al nostre continent, tant humà com moral, i no només per culpa del món, sinó sovint pels seus propis pecats, és una de les gràcies més immenses que ha rebut la mateixa Església. Perquè no només li ha permès desprendre's, no voluntàriament, d'una llau d'èxits, lluïments i abundàncies que l'allunyaven de les benaurances, sinó que, sobretot, l'ha postrada davant de Déu com un captaire que ja només es pot abraçar a la creu perquè no té altra cosa. Avui, com mai, l'Església té una oportunitat meravellosa des de la indigència en què la deixen les derrotes, té una oportunitat de dirigir la mirada vers només Déu i vers els qui més s'assemblen a ell, que són els humiliats i menyspreats, tots aquells que el món té per febles, necis i ignorants. A aquest grup sí que val la pena pertànyer, perquè ja només ens podrem gloriar en la glòria del Senyor, no en la pròpia. No per sentit d'humilitat, sinó perquè no n'hi ha. Doncs bé, si la nostra mirada vers l'Església actual no és del tot equivocada, el que estem presentant aquí, aleshores crec que aquí resplendeix una llum que tots els membres de Càritas hauríem d'aprofitar. M'explico. Perquè si en el primer moment eclesial, fundacional, que hem dibuixat, va ser el naixement de les diverses càritas que van saber fecundar l'Església, recordant-li amb el seu testimoni l'amor als més pobres. Avui, en aquest segon moment, no hauria de ser justament aquesta Església pobra i plena de contradiccions que no vol ningú, però que en la seva misèria ensenya el camí vers Déu, gràcies al tresor del Crist que ens regala,
És aquesta església, dic, la que pot fecundar a Càritas, recordant-li que el qui no escolta a Déu no té res a dir als homes i que ha de tornar a aprendre a servir, a resar i a desprendre's de si mateix, a mirar el rostre dels pobles i a no fer capelletes, a ser realista com els sants, despreocupada de si mateixa i de tot protagonista, i només ocupada en trobar el rostre del Crist en tots els qui tracta o se li acosta. Aleshores, aniríem esdevenint una comunitat eclesial senzilla, Càritas. Relativament pobra, però esperançada, sense amargors ni enduriments, inquietant per al món mundà i molesta per als perfectes i sabiondos, però pacient i amable amb els més embrutits i averiats. Crec que aquest és el canvi d'època. Així com Càritas va fer muntar l'Església quan era cristiandat, l'Església pobra d'avui i pobreta en tots els sentits, potser pot fecundar Càritas. Aprofitem aquest kairos, aquest moment oportú. Gràcies.